Més de 300 persones van participar en la 18a cursa popular de l'Hospitalet de l'Infant, que es va disputar el passat diumenge 26 de juliol. La competició va comptar amb dos recorreguts, el curt de 900 metres per a nens i nenes i persones que no volien competir i el recorregut llarg de 4,8 quilòmetres, que estava cronometrat. El punt de sortida i arribada va ser la zona de la base nàutica del passeig marítim. Aquest tipus d'esdeveniments fora de temporada el que afavoreixen és que la gent continuï practicant esport, sobretot també a totes aquelles persones que ens visiten a l'estiu, que s'apropin, que vegin la quantitat d'activitats que fem tant esportives com lúdiques a Hospitalet i Vandellòs, i doncs aquesta és una prova d'elles. Amb un temps de 15 minuts i 13 segons, Timeo Tirrer va ser el guanyador absolut de la prova. El va seguir Gonzalo Bilbao Pérez en segona posició amb un temps de 15 minuts i 21 segons i Hugo Domínguez en tercer lloc amb un temps de 15 minuts i 23 segons. En categoria femenina, la guanyadora va ser Teresa Zusankovar, amb un temps de 17 minuts i 46 segons. El segon lloc va ser per Laura Bell, amb un temps de 18 minuts i 1 segon, i el tercer lloc per Ingrid Pino, amb un temps de 19 minuts i 41 segons. Un balanç molt positiu, aquesta prova sempre ens deixa molt bon sabor de boca, degut a això, que s'apropa moltíssima gent i veus que la gent continua participant, continua fent esport i això és el que ens agrada. Els primers atletes locals van ser Ismael Sabater del Club Excursionista L'Areny en la categoria masculina, amb un temps de 19 minuts i 13 segons, i Joana Capella de l'Hospitalet de l'Infant en la categoria femenina amb un temps de 21 minuts i 19 segons. Tant els primers atletes locals com els tres primers classificats de la cursa llarga de la categoria femenina i masculina van rebre un trofeu de mans de l'alcaldessa Assumpció Castellví i la regidora d'Esports Yolanda Marquès. Als i les participants més joves se'ls va lliurar una medalla i tothom qui va participar a la competició va rebre una tovallora commemorativa. Aquest esdeveniment esportiu va estar organitzat per l'àrea d'esports de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant.